Els contractes de lloguer que es facin a partir d'aquest divendres 15 de març hauran de tenir en compte el nou índex de preus que ha aprovat el govern espanyol. L'objectiu és frenar l'escalada de preus dels últims anys i evitar l'especulació. De moment, Catalunya és l'única comunitat autònoma que ha demanat aplicar-lo als 140 municipis considerats tensionats, entre ells Terrassa. L'índex, que tindrà un preu mínim i un màxim per a cada immoble, s'aplicarà en els següents casos: els contractes nous dels habitatges de grans tenidors i els pisos que s'incorporin ara al mercat de lloguer i que no n'hagin format part els darrers 5 anys. El lloguer dels contractes vigents no es podran apujar. Com a màxim, podran tenir el mateix preu que en el darrer contracte. Els que s'hagin d'ajustar el topall ho hauran de fer segons una sèrie de factors, el lloc on es troba, la superfície i l'estat de conservació, entre d'altres. En el cas de Terrassa, un pis en concret, al barri de Can Aurell, quedaria pràcticament al mateix preu si agafem el topall per la banda alta. En canvi, un altre cas al centre sí que veuria reduït el lloguer si apliquem el nou límit. Ara bé, és suficient? Per al sindicat de llogateres, no. Creu que el marge és massa ample i que l'arrendador acabarà optant per la banda alta. La mesura marcarà un topall en els lloguers, però no farà que aquests baixin. Per tant, ens seguirem trobant amb lloguers que ens escanyen, lloguers que no són accessibles per la majoria de la població. Per tant, també per això el que iniciem avui és la campanya Baixem els lloguers, amb la lògica de demanar uns lloguers que siguin justos, assequibles per la població. Per la seva banda, la Cambra de la Propietat Urbana considera que l'índex està mal formulat perquè només s'ha tingut en compte les dades de lloguers de persones físiques i no les jurídiques. També diu que acabarà reduint l'oferta de lloguer. Potser millorarà els preus a la baixa, no? De cara a que la gent pugui accedir a un habitatge. Però nosaltres pensem que tindrà l'efecte contrari al que es busca, que és l'oferta de lloguer disminuirà. Per què tenim els preus alts? Perquè l'oferta de lloguer no és alta. A Catalunya, la gent que vulgui comprar un habitatge no el comprarà per llogar-lo, segurament, perquè no hi guanyarà, com hi podria guanyar a Madrid, perquè no tenen aquesta norma. El preu del lloguer a Terrassa, de mitjana, ja supera els 1.000 euros mensuals. En els darrers 6 mesos ha pujat un 21%.